el Tomàs, de Mossega la Poma, una mica la persona que vaig començar amb aquest projecte, quan no era ni projecte ni de res, i res, va ser a conseqüència de conèixer els Macs. Vaig arribar als Macs com moltes persones a través de l'iPod, vaig descobrir també el món del podcasting i abans del blog va aparèixer el podcast. El Podcast Zero es va crear al maig del 2007 i arrel de tenir que pujar el podcast a algun lloc va néixer el blog. I la idea bàsica era compartir amb els altres tot allò que estava trobant en el món dels Macs. I això va així com va néixer Mossega la Poma. De ser una persona hem sigut molts, sempre hem volgut tenir cura del que ha sigut el grup de gent. I en el grup de gent han anat participant moltíssimes persones. El primer potser que tothom coneixeu és el Marc, que un dia va deixar un comentari ajuda, del seu estil, i a partir d'aquí va començar a col·laborar en el blog i en el podcast. I en Rai, que el tenim aquí, doncs tu et vas incorporar quan ja? Quan fa? Jo em vaig incorporar al setembre del 2008, si no recordo malament. Tenim una vida ja, Tenim quasi 2 anys. Tenim quasi 2 anys de vida. Jo em vaig incorporar al podcast 23, si no recordo malament, amb una entrevista amb Malcolm Bain. Anava una mica perdut, amb taula de mescles i tot això. Em sembla que érem dels primers que gravàveu junts. Aquí a l'UPC, vam gravar a l'UPC, fins ara gravàveu per Skype, si no recordo malament. Exacte, que gravàvem a casa, després vam començar a tenir una taula que el Marc va portar. Una dels punts d'inflexió va ser el podcast passat, el 58, quan vàrem tenir com a entrevistat l'Antoni Bassas. Enguany volem portar persones que no són del món de la tecnologia i que expliquin com és el seu dia a dia i com la tecnologia els afecta. Per nosaltres, obrir-nos, col·laborar amb els oients, que els oients col·laborin amb el podcast, és l'essència del programa, l'essència del podcast i l'essència del blog. T'estàs donant compte que ja has dit programa i no podcast? Sí. És que des que estem a Radio Art, des que la UPC ens ha cedit Radio Art, hem crescut i ho hem fet amb mitjans i ho hem fet amb capacitat. Això de poder obrir l'Skype i que entrin 5, 8, 10 persones... Parlar amb tothom que vulgui participar, enriqueix molt el podcast. Sobretot són punts de vista diferents als nostres, que al final sembla que només parlem tu, jo i el Marc. Bueno, sobretot el Marc. Sobretot el Marc, encara que tu Déu-n'hi-do també, sobre temes que ens interessen a nosaltres i que pugui venir gent i aportar el seu punt de vista és molt important. I per això també, com has dit tu, intentar portar cada vegada gent de rellevància sobre mons diferents que parlem de tecnologia i que ens expliquin coses. Com creem els guions del podcast? Al principi els creàvem nosaltres. Ara, avui en dia, el guió del podcast es fa col·laborativament. Tenim un Google Wave, crec que som els únics que utilitzarem Google Wave d'aquest planeta. I l'utilitzem amb els oients justament per afavorir aquesta participació. I els temes mai sabem de què parlarem. No, és totalment obert. Tenim unes quantes seccions fixes. Parles tu, parla el Ludo, parla la Musa, l'Ester, el Miquel, jo també tinc secció ara, però bàsicament cada podcast és un món i encara que intentem tenir previsió, de fet, cada vegada tenim més previst el que anem a fer, a diferència del principi, que anàvem molt perduts amb un Google Documents. Ara realment hi ha un guió, hi ha unes seccions i hem guanyat amb estructura, però també hem guanyat amb temàtica, gràcies a la gent que ens escolta. Cap a on anem? Doncs no ho sabem. La veritat és que ens deixem portar, no és un projecte comercial, no és un projecte per fer diners, és un projecte per passar-s'ho bé i per tant arribarem on el podcast ens porti i el dia que no ens ho passem bé doncs suposo que el deixarem de fer i si continuem passant-s'ho bé doncs continuarem.